El mamut ha estat el més matiner a la festa del barri d'Hispanitat. Els de la colla han animat els veïns a ballar una dansa popular, senzilla però molt divertida. A poc els nens s'han animat amb el castell inflable i els jocs que han posat a prova les seves habilitats. Els més petits s'ho han passat d'allò més bé al trenet. Lo que me ha gustado más fue el sábado por la mañana, que hicimos un concurso, bueno, una carrera de bicicletas, ¿no? Y después yo quedé primero, después hicimos una de atletismo, quedé ya segundo, y fue muy divertido. Y hoy darán los premios. Estoy haciendo un futbolín y lo que más me gusta hacer es fútbol. Intento no perderme nada, porque soy del barrio y todos los años vengo y no... Bueno, me gusta ver a niños pequeños correr y eso, porque yo de pequeño lo hacía y... No sé, me parece un fin de semana divertido y para los niños pequeños también lo disfrutan. Els castellers han aixecat un pilar de 4. Han convidat tothom a provar de pujar, tot i que només una valenta s'ha atrevit a fer-ho. L'associació de veïns està molt satisfeta amb la participació a les activitats organitzades. A més, el temps ha acompanyat gairebé tots els dies. On hi ha més participació sempre és en la discoteca mòbil i ara en els nens, el joc d'atletisme, de bicicletes, tot això que fem, el joc de la poma, tot això té molta afluència de joves. Aquest diumenge encara quedaven plats forts, entre els quals una paella popular. Siempre hay un secretito, pero claro, no lo voy a explicar, porque si no, entonces ya lo sabrá todo el mundo, ¿me entiendes? Pero la paella se va a hacer para 100 personas, aunque aproximadamente siempre la hago para 120. Y espero que salga como el año pasado, que me felicitó todo el mundo. Grans i petits han pogut trobar les seves activitats preferides entre totes les que s'han programat.